convoquem una junta de portaveus extraordinària per a que des dels grups polítics pues, li puguem aportar al secretari tota la documentació, argumentacions, raonaments, etc., que creguem en mans del secretari. Entonces, la junta de portaveus se celebrarà el dimecres perquè puguen estar els tres portaveus. Convidaré també a la junta de portaveus, degut al tema, a la consellera d'Educació, també en ares de entre tots aportar el que tinguem que aportar, i a partir d'ahí els servicis jurídics ja ens diran com és el recurs, si és el recurs, que entenc que sí, que se va a presentar. La idea és presentar-lo, salvo que el secretari en un anàlisi més profund del tema ens digui que no té ningú sentit, cosa que de moment no m'ha dit.